Escolta 1-2 gravant, un programa que no et deixarà indiferent. Hola, el meu nom és Sara Moferrer i he vingut a presentar-vos el programa de Down Catalunya. 1-2 gravant. És un espai per a tots nosaltres on podem dir la nostra. Podem entrevistar a persones que ens interessin. Podem explicar acudits. Podem explicar les notícies de la nostra localitat. Tot el que nosaltres vulguem. Estàs convidat a participar. Anima't. Per anar obrint boca, us diré que pel mes d'abril tindrem l'entrevista que li farem al senyor Màrius Serra. Aprofitarem la diada de Sant Jordi per parlar de llibres amb el Màrius Serra. No t'ho perdis. Ben aviat tindràs l'entrevista penjada al nostre Facebook. Fins aleshores t'hi esperem.